Qui és en Pere? En Pere és un nen que és molt alegre. Són els instruments de corda, el violí, la viola, el violoncel i el contrabaix, que es disfressen de Pere. El violí i la viola es toquen als ombros. En canvi, el violoncel i el contrabaix són tan grans que els hem de repenjar a nosaltres. D'en Pere, la lletra diu: el músic Prokofiev. Oi? Qui és aquest noi? Mireu. Prokofiev és l'autor que va escriure aquesta música, aquest bonic conte musical. I aquesta cançó ens recordarà que en Prokofiev va escriure aquesta música. I diu: el músic Prokofiev va composar Pere i el llop per conèixer bé els instruments de vent. I fa així: el músic Prokofiev va composar Pere i el llop per conèixer bé els instruments de vent. Tornem-hi, va. El músic Prokofiev va composar Pere i el llop per conèixer bé els instruments de vent. Doncs vinga, anem a ballar el Pere? L'ocell és amic del Pere. Refila, molt alegre. Escolteu-lo bé. En aquest cas és la flauta, l'instrument, que es disfressa d'ocell i es toca bufant i de través. Anem a ballar l'ocell? Vinga, fins ara! L'ànec és amic de l'ocell i sempre s'hi està barallant. I en aquest cas és l'oboè, l'instrument que es disfressa d'ànec. I es toca com un instrument de vent de fusta bufant. El que és important de l'oboè és la canya, que és completament rodona. És molt trist. Escolteu-lo bé com canta. Ales d'ànec i colandrera, com un ànec. Preparat? Aquest és el gat sigilós, que sempre té un budellet buit. El gat el fa el clarinet, que també es toca bufant. Ara bé, em direu, l'oboè i el clarinet s'assemblen molt. Mireu, aquest és l'oboè, amb la canya rodona, i aquest és el clarinet, que sembla que tingui el bec d'una flauta. Ho veieu que són diferents? També sonen diferent. El gat també té lletra. Diu: soc un gat afamat. Vol dir que té molta gana. Soc un gat afamat. De puntetes vaig. El clarinet és l'instrument que bufa el vent. Soc un gat afamat. De puntetes vaig. El clarinet és l'instrument que bufa el vent.
és l'avi, que cuida del Pere i el vigila. L'avi l'ha de fer un instrument molt greu, el fagot, que és tan gran que, mireu, es toca de través. El fagot i l'oboè són germans. El fagot és més greu. L'oboè és més agut, però veieu que tenen la mateixa canya? S'assembla molt la canya? Són cosins del clarinet i de la flauta, no són germans. L'avi també és un personatge que també té lletra. Diu, jo l'avi soc, i amb un fagot que és llarg, molt greu i amb ritme cansat. Tornem-hi? Jo l'avi soc, i amb un fagot que és llarg, molt greu i amb ritme cansat. Vinga, anem a ballar-lo. Aquest és el llop. El llop que surt del bosc perquè té molta gana i no troba res per menjar en el bosc perquè està en ple hivern. El llop el fan les trompes o corns, que sonen molt greu i es toquen bufant. Com podeu veure, la trompa té una embocadura diferent. Es bufa diferent de la flauta i del fagot. El llop que el fan els corns i diu: vigileu que ja ve el llop que trompes fan. Vigileu que ja ve el llop que trompes fan. No oblideu fer cara de llop, eh? Preparats? Els caçadors. Els fan els instruments de vent de fusta de l'orquestra, el clarinet, l'oboè, la flauta i el fagot. Esteu preparats? Orelles ben obertes, a veure què passarà. Qui ha aparegut aquí? Els bombos! Qui podrien ser els bombos? A veure, escoltem. Els trets dels caçadors, molt bé. Dins del bosc surten els caçadors, aquells personatges que busquen el llop, que el fan tots els instruments de vent de l'orquestra. Preparats per buscar? I recordeu, quan tiren trets, són les timbales i els bombos.